esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo. El Club de Patinatge Artístic d'Olot es consolida un any més com a referent de l'espectacle. El festival que presenta el club com a final de temporada s'ha convertit en un esdeveniment tan multitudinari que cal fer-ne dues convocatòries. El passat dissabte el club va fer palès el seu talent meravellant als espectadors amb diversos balls tant individuals com en grup, iniciant el festival amb la clàssica marxa del club, on totes les patinadores i patinadors surten a la pista i ens mostren una coreografia on hi participen des dels més petits fins al grup que fa ben poc s'ha proclamat campió d'Europa. El seu president, Joan Fàbrega, ha volgut destacar la importància que dona la Junta a tots i cadascun dels participants del club i que és molt important tenir una bona base i cuidar-la per tal que funcioni tota la resta. I nosaltres no volem deixar de banda cap grup, perquè aquest club, la salut, pensem que la salut del club és el planter. I podem deixar d'anar al Mundial i no passarà res, però no podem deixar de banda el planter, perquè el planter és el futur. Durant l'acte es va fer un petit memorial fotogràfic a tota la gent que ha apostat i ha dedicat tantes hores en aquest club, que ha esdevingut un clar referent d'activitat que no tan sols és esportiva, sinó també social, format per més de 200 esportistes entre patinadors i patinadores i els seus respectius entrenadors, dirigits per Ricard Palaniol. Tómate la última ya y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo.